que hi ha un increment d'alumnes d'FP, ja portem diversos anys en aquesta tendència, però aquest any ha estat important. Hi ha hagut un increment de prop del 9% de matrícula d'alumnes que fan FP aquest curs, bastants en grau superior. Després continua també la bona tendència de millora d'ocupabilitat. Hi ha sempre l'ocupabilitat dels alumnes d'FP ha estat bona, amb percentatges molt baixos respecte als percentatges d'atur que hi ha a nivell de Catalunya, i més si tenim en compte només la franja d'edat de joves, fins a 24 anys, però aquest any ens posem ja amb uns números que són iguals o fins i tot una mica millors que els anys d'abans de la crisi. Estem en un 4% de gent que està buscant feina només. Després, en tot cas, la Carme us comentarà amb més detall totes aquestes dades. Una cosa que ens fa especialment contents és que veiem que la gent que estudia FP s'insereixen força ràpidament al mercat laboral, majoritàriament, per tant que és una via d'inserció laboral ràpida, més ara amb els projectes que tenim d'FP dual, on ja agafen experiència mentre estan estudiant. I després, a banda d'això, doncs que la majoria d'alumnes ens diuen que tenen la feina que tenen gràcies a el que han estudiat aquí al centre, i a més una part important que l'han trobat a través del centre, ja sigui com a continuació de les pràctiques o a través del tutor del grup o a través d'ofertes laborals que ens arriben aquí a l'institut. Baix índex d'atur d'aquests alumnes que tot just o encara no acaba de fer un any que han acabat els seus estudis, no? Que és aquest 4% d'alumnes que són els que estan buscant feina, per tant que estarien a l'atur, i que és una xifra molt inferior al que veiem de dades d'atur de Catalunya, que és aquest 17,70%. No? I encara, si ho analitzem des del punt de vista de la taxa de desocupació dels joves que estan en aquesta franja d'edat, doncs la diferència encara és més abismal. Per obtenir aquest resultat, s'ha parlat amb tots els alumnes que van acabar, que són 113. D'aquests 113, 61 són alumnes que van acabar un cicle de grau mitjà i 52 que van acabar un cicle de grau superior. Mirant ara les dades, l'important que és la situació actual, el 51% pensant en el conjunt de grau mitjà i grau superior són els que estan treballant, però no només hi ha aquests que estan treballant, sinó que també hi ha els que combinen estudis i feina, o sigui que es continuen formant però que alhora estan treballant, que són aquest 25%. Per tant, si agafem aquestes dades conjuntament, vol dir que són un 76% d'alumnes que han acabat i que estan treballant actualment. Realment és una dada que reafirma la inserció laboral gairebé immediata després d'acabar els estudis. La resta d'alumnes, un 20% són els que continuen estudiant. Si pensem en els alumnes de grau mitjà, són els que la majoria continuen estudiant, formant-se en cicles de grau superior, i dels de grau superior veurem més endavant que hi ha un percentatge que continua fent un altre cicle de grau superior i una part d'aquests alumnes que continuen estudis universitaris. Per tant, l'altra reflexió és entendre que la via d'uns estudis de formació professional no vol dir que siguin uns estudis finalistes, vol dir que són uns estudis que pot donar després continuïtat. El que veiem és que estem amb unes xifres que podríem comparar-les una mica amb el que teníem abans de la crisi, de la situació de crisi que hem passat, i que ara el que veiem és que hi ha una estabilitat o una millora de la situació socioeconòmica, i per tant és més fàcil aquesta inserció laboral immediata. A més, els que han fet que han cursat uns estudis en dual, també la majoria continuen en el lloc
lloc que han fet la seva formació en dual, doncs que és el seu lloc de treball actualment. Si mirem el gràfic del que va passant des del 2006, que és les dades que tenim aquí, de fet, sempre es va movent més o menys per les mateixes xifres. El que està clar és que realment el fet d'haver fet una formació, d'haver cursat uns estudis de formació professional, els hi dona la possibilitat de trobar feina amb el que realment han estat estudiant, del que s'han estat preparant, val? Que si ho comparéssim amb alguns estudis universitaris, realment aquestes dades veuríem una diferència de facilitat d'inserció laboral amb el que s'han preparat. Quan se'ls demana a veure la feina que tenen ara, si ha estat gràcies al cicle que han estudiat, el que sí veiem és que realment aquest percentatge és molt elevat, el 91% ha dit que sí, i com han arribat en aquest lloc de treball, doncs també predomina els que han trobat aquesta feina a través de l'empresa on han estat fent les pràctiques, o bé a través de l'institut, a través del tutor de pràctiques, o sigui, de la via, de l'entorn de la formació.